Els centres socials ocupats són espais alliberats on s'hi cou l'art, la rautxa i també la disbautxa. Però a vegades també cal doblegar l'esquena. Avui ens fixem en com a Can Pasqual i les seves terres ocupades des de 1996 s'autogestionen part dels aliments que consumeixen. Estem parlant de patates. Bueno, aquí tenim les patates brotant. Els ulls de la patata ja estan grillant. I ja és el moment de posar-les a terra. Llavor que vam recollir gentilment de Gósol, ens van regalar a canvi d'un treballet. I ara l'estem posant aquí en una terra bastant ben adobada. Aquí tu puedes escoltar que este árbol es brutal, es luego viene la autopista y le deja. Pero la revolución sin autogestión, con la panza vacía, tampoco hay revolución. Todas estas tardes en el patatal, creía estar luchando contra la autopista.